75 alumnes del CEIP Miquel Capllonc del Port de Pollença han estat els primers en participar al programa de la Fundació Reial Mallorca Jo conec el Mallorca. Els nins i nines de 4, 5 i 6 han participat en activitats lúdico-educatives a l'espai 3x3, a la sala de premsa i també han visitat l'estadi amb un tour. Totes les localitzacions compleixen amb l'objectiu interdisciplinar i compten amb els tutors dels alumnes i professionals de la Fundació que dirigeixen el circuit. De l'estadi, acompanyats per transabús, han tingut l'oportunitat d'anar a la ciutat esportiva, on han pogut conèixer jugadors del Mallorca. Han aprofitat per aconseguir autògrafs i fer-se fotos abans d'acabar la jornada a un dels camps de Son Bibiloni, amb més ritme i exercicis plens de vitalitat. Una experiència molt completa a l'abast de tots els centres escolars.